Avui anirem a veure els Gorgs del Turell, els quals es troben en el curs fluvial del riu Ripoll. Per anar-hi, sortirem de Castellar del Vallès en direcció cap a Sant Feliu del Racó i deixarem el cotxe a prop del Molí d'en Barata, on hi ha un bon lloc per aparcar. Just d'aquest punt surt el camí que hem de prendre. Ben deixat el cotxe, comencem a caminar, fins a trobar-nos una cruïlla de camins. Nosaltres hem de tirar amunt, pel que porta les fites blaves. Si seguíssim recte avall, aniríem a parar al Molí d'en Barata. Segons un document de 1710, l'Antoni Barata, pagès de Matadepera, comprà aquest molí amb Bonaventura i Joan Humbert, pagesos de Sant Feliu del Racó. Aquest molí fariner ja estava documentat en el Reial Catastre de Castellar del Vallès el 1716, i la indústria textil, en la qual hi havia més d'una vintena de telers de cotó, estava situada en l'edifici més elevat, que fou construït l'any 1858. Però deixem-nos estar de romansos i continuem el camí. Aquest puja cap al costat de la carretera des d'on podrem veure el molí i tot seguit baixa cap al canal que portava l'aigua al molí, el qual haurem de travessar per una palanca. Seguirem baixant per unes escales que ens porten al camí per on haurem de continuar, tot seguint les fites blaves. A la poca estona, a la dreta del camí, trobarem el mirador del Gorg Negre. Com podeu veure, és un gorg força gros. Continuem el camí amb unes espectaculars vistes de Sant Llorenç del Munt i la Mola, per després, tot seguint un altre corriol que ens surt a la dreta, baixar fins al Gorg de les Anelles. Vista aquesta última gorga, tornarem al camí, el qual ja ens portarà cap a la carretera per travessar el pont del Turell, des d'on gaudirem d'una magnífica vista del Gorg del Turell. Passat el pont, a l'esquerra, hi ha l'entrada a un camp de conreu. Per allà, tindrem accés per baixar al Gorg del Turell. I hi ha res més. Esperant que us hagi agradat, tornem sobre les nostres passes cap al cotxe i fins a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.